comença el partit. Què vas a esperar a la vuelta? Si a la vuelta te van a meter otros cuatro y al carrer a la vuelta, ¿sabes qué? El Barça és un olla a pressió. Pilota per Rakitic, la penja des de l'esquerra, cap a l'interior de l'àrea. Salten diversos jugadors, pilota morta, cop de cap. La pilota ha entrat o no ha entrat, ha entrat o no ha entrat, ha entrat o no ha entrat. Gol, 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 gol. Iniesta pot entrar a l'àrea. Balla Iniesta, la recupera Iniesta. Iniesta despara, el xut, gol! Messi, gol! Gol, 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 puter i col·locat, puter i col·locat, puter i col·locat. Gol! Llega el castigo más duro para un Barça que creía, que convencía, que nos hacía soñar y que se da cuenta que en el 16 de la segunda le toca prácticamente volver a empezar. Neymar, ha marcat Neymar, ha marcat Neymar, l'ha enviat a l'escaire, ha clavat el porter que l'ha vist entrar i Neymar ha marcat el quart. Si ells en van fer quatre allà, nosaltres n'hem fet quatre aquí. Això és poesia pura. Messi des de l'eix, pilota llarga cap a l'eix, Suárez, enganxat per darrere, penal, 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 penal. Bueno, primero hay que meterlo. Se cumple ahora el 90. Faltan dos goles, penalti para Neymar. Va a iniciar su ritual, va a pegarle, se frena, Paradiña, va el brasileño, le pega, ¡gol! Cuatro minutos, cinco minutos para resolver el encuentro del Barça ante el Paris Saint-Germain. 3-0, lo tenía cerquita. El gol de Cavani ha acabado con las esperanzas del Barça de conseguir la ansiada remontada. El público ha empujado, el público animado ha ayudado, pero ha faltado... Bueno, han faltado cosas. Arda a punt de perdre-la. La perd, però Ter Stegen la recupera. La recupera Ter Stegen, que havia baixat a defensar. Ha rebut una puntada Ter Stegen. L'àrbitre hauria d'aturar el joc i marcar falta. Ter Stegen s'ha aixecat, però... Perquè no vol perdre ni una dècima de segon. Vol tornar a rematar, perquè la falta la picarà Neymar. 43 i mig de la segona part. Neymar encara se la posa a l'esquerra, la penja... Això és incomprensible, és un somni, el Barça ha marcat el sisè. ¿Quién dijo que el Barça no podía hacerlo? ¿Quién dudó de este equipo? ¿Quién no se atrevió a soñar? ¡Que salga y se suba al carro! Porque el Barça con Sergi Roberto, apelando al espíritu de vaquero en Kaiserslautern. ¡Se fue!